Sopa parla de la cara no tan bonica del Nadal i amb això parla de la família, de la tradició, d'aquelles coses que continuem fent, dient, no pensant, sense preguntar-nos massa per què. Parla de... i qüestiona l'estructura familiar, parla del Nadal, les tradicions, per què continuem fent aquestes coses. I d'una manera no tan bonica, perquè potser ensenya no només un Nadal de color de rosa, sinó que també ensenya un Nadal on hi podem veure els problemes familiars, les discussions i els drames, però d'una manera bastant còmica. Para mí el espectáculo Sopa es básicamente una grande y sabrosa sopa de disciplinas. Seguramente el ingrediente principal es el circo, porque también es el punto de partida en la creación del espectáculo. Pero también vemos cómo aparecen el teatro de texto y la danza, por ejemplo. Ens vam inspirar d'una peça del Thornton Wilder que es diu Jardinada de Nadal, on hi podem veure un seguit de generacions de la mateixa família que fan diferents dinars de Nadal. Y puede tener lecturas muy diferentes según que sea un niño el espectador o que sea un adulto. Haciendo muchas escolares en el Ateneu hemos visto cómo de hecho los niños tienen sus propias lecturas y ríen por ciertas cosas, por ejemplo que a los adultos no la encuentran graciosas. Ensenyar que també el circ podria ser una cosa diferent, que podria posar preguntes, que podria generar debat i que ens podria fer tant riure com plorar.